No se sap. Fins i tot els advocats no poden dir fins a quan. El que ens han dit és que ens preparem perquè pot ser per llarg. El dia que vam veure per la tele que agafaven el seu pare, que el posaven a la presó i que no tornaria, va ser un moment molt complicat. Les nenes plorant, el gran va agafar i va marxar, jo no sabia ben bé com explicar-los. Jo crec que el govern espanyol els ha posat els dos perquè té por de la gent, té por del que la gent manifesta al carrer i que la gent surt des de fa molts anys. Vull dir, el missatge que la gent t'envia és de vergonya, d'indignació i que això ens farà més forts. Vull dir que això no ens pot aturar. Vull dir que estem en una línia que si permetem que aquestes coses passin, què més pot passar? Però jo crec que això anirà més, no? Vull dir, segur que els han agafat com a caps de turc. Home, jo crec que han anat per ells perquè és més fàcil agafar dos líders socials que no empresonar càrrecs electes, no? Fins que no hi hagi realment una inestabilitat econòmica, Europa no s'hi ficarà de veritat. Per nosaltres és molt dur veure que aquesta cara d'Europa. Tinc un nen de 6 mesos que assistirà amb mi a aquesta visita, primera visita que encara no hem pogut fer des que dilluns al vespre, matinada, doncs està ingressat en aquesta presó i penso, és que no el podrà agafar, no? Perquè tinc el meu home a la presó, no ho estic vivint com un problema personal o un problema domèstic. Ho estic vivint com si haguéssim posat a la presó a la teva dona o a una altra persona per una causa injusta. I és com que penso, avui l'han posat amb ella a la presó, però demà pot ser una altra persona. I com si fos realment un atac a les nostres llibertats, a tots. Jo estic convençut que la voluntat d'independència, de nova república, de construir una nova república, s'incrementa cada dia, creix cada dia, i a més estic convençut que hi ha una majoria encara molt més àmplia a dins de la societat catalana i en l'opinió pública mundial que està absolutament en contra de la repressió exercida per al govern espanyol. I és que el govern espanyol haurà d'explicar al món com justifica l'ús de la violència contra ciutadans pacífics.